sèries l'heu llegit, tu no te'l tens que llegir tampoc, no? Sí, que me l'ha de llegir. Sí, doncs si te l'has de llegir, anem a fer una xicoteta introducció. No, però per mi no ho feu. No, si no és quan arribes a una això, me ho dius i ja... Exacte, això és el que anava a dir. No acabar-ho de descobrir. Farem un poquet així recordant, però sense desvelar secrets, que participem tots, i ja abans de clavar-se en els secrets doncs ja callem i el que estiga interessat en llegir-se-lo després doncs que se faci. Més que tot perquè aquesta novel·la sí que si es comenta s'han de comentar els secrets precís. O sigui, n'hi ha altres tertúlies que pot ser si una persona no se l'ha llegit no passa res, però este en concret és precís parlar de secrets, és precís parlar de la trama. Bueno, no sé, si voleu comencem un poquet. Jo l'únic que puc dir és un poc el mateix que vaig dir l'altra volta en la presentació. Parla d'amistats i d'enemistats, parla d'injustícies socials i parla de la depressió. No sé, vosaltres com ho vegeu, aquests temes sense entrar en secrets? Són molts temes. Són molts temes. Jo volia preguntar-te en quant al tamany de la novel·la. Ah, sí? Teniu alguna imposició editorial en quant al tamany? No. Podeu fer? No, a veure, jo tenia la meva novel·la escrita i jo vaig anar directe en el que tenia escrit. El que passa que sí que l'editorial té unes col·leccions i entonces aquestes col·leccions adequen el que tu has escrit a la col·lecció. En la primera, on anava a parar esta novel·la, que era de 0 a 96, la col·lecció de 0 a 96, era un poc més xicoteta. Entonces, ells van valorar. Si és més xicoteta, primer, el mapa este tan xulo que van fer no lluiria. I segon, ixien més fulles. I si ixien més fulles, costaria més car. Un poc vam barrejar. Entre que quedava més bonica esta portada que l'altra, entre que el mapa lluïa més i tot, van optar per ell. Però el número de pàgines no tenia ninguna restricció. Jo t'ho dic perquè, com n'hi ha tant de temes, a mi m'ha fet curt. Entonces tenia curiositat si era perquè t'havien imposat un poquet hasta 200, hasta 250... No, perquè jo esta novel·la la vaig portar feta, a mi no me la van demanar, com diu, saps? Sí. Entonces, n'hi ha moltes coses que m'ha quedat en ganes de... Pues això és bon senyal, no? Que saber entrar més, perquè... En quin tema, per exemple? Per exemple, començant per la història maia, el maltractament actual que puguem tindre, que jo el desconec. Entonces, ha trobat a faltar alguns exemples de lo que estan avui en dia apartats i n'hi ha moltes coses per esplaiar-se. Sí, una cosa sola és que la societat actual maia no està reflexat perquè ara ja està eixint d'aquesta guerra que va patir tant de genocidi en què van ser massacrats i allí va ser la situació dels maies, que els indígenes es van anar aniquilant i entonces van perdre tota la categoria social. Entonces, pràcticament ara estan eixint, vivint com a secundaris, però que en realitat el que impera és el blanc o el ladino inclús, que és la mescla entre un i altre, no? No sé, potser sí que falta aprofundir un poc en més aspectes, però... Vosaltres això ho heu vist? Jo per un poc a la contra, però el llibre m'ha paregut bastant didàctic, a part dels secrets i de les històries entre ells i tot això, que això és una altra cosa, però
m'ha paregut bastant didàctic en el sentit de fer una aproximació al lloc. Exacte, és com fins allà. I ahí se parla d'una sèrie de trets, com són, sobretot, quan llegis el llibre t'imagines, encara que es veu un poc en la portada, però els colors, el que crida l'atenció, la llum, la casa, els animals... Jo me la imaginava, la casa. Clar, els animals, o sigui, inclús els mosquits, perquè... Sí, mosquits Eixa obsessió... En Aguateca i en Seda, sí. No sé, hi ha coses... Sí que és veritat que a lo millor... Però clar, tampoc no és una novel·la històrica, per dir-ho d'alguna forma. Que la novel·la històrica sí que se té que esplaiar més en el tema de la història d'un lloc, però en canvi sí que, o sigui, de trets de la societat sí que hi ha, per exemple, una certa passivitat en alguns dels capítols de la policia, que passen de tot, i això ho coneguem a través, és que no hem estat allí, ho sabem a través de la televisió, o hem estat a països pròxims, però que no són exactament igual, perquè allí hi ha molta diferència d'un lloc. Per exemple, Guatemala i Honduras, tots sabem que són dels puestos més violents que hi ha en aquest moment, no? I ara parece que més de moda, perdona, en el tema de Mèxic, que ha eixit el president. Sí, bueno, sembla encara que remeneja més tot això, tot el tema de... Sí, el que passa que el tema de Mèxic no vull entrar perquè... No, però que és un dit que és el mateix. Però bueno, no, però a part d'això, i algunes coses... No sé, jo és que tenia moltes notes i no trobo el llibre. Sí. Això de, per exemple, hi ha un punt ahí que parla d'un cementeri que les tombes estan pintades de colors i que va en funció un poc dels que tenen més poder que uns altres, que s'ho pinten millor i tal, o sigui que, sí, home, si mirem també els que tenen molts diners se fan també grans tombes, però ahí me fa gràcia perquè això es determina en el color més que en una altra cosa, no? O sigui, hi ha moltes... Podríem fer molts comentaris de... I després sí que es nota un poc la societat d'aquest moment, perquè quan van els europeus a la Casa Verda és quan encara estan en guerra, i és quan entra el Marco Vinilo, Cerezo, una cosa així, i és el que comença a obrir, com si diguérem, a iniciar els tràmits de la pau. I encara està eixa por, quan passin aquestes coses que no anem a dir perquè estan ells, però que ara quan farem, quan passin eixa por a parlar, eixa por, perquè és que a veure si ha sigut els militars, vull dir que sí que, perquè encara que sí que es veu que n'hi ha inicis de pau, encara està el passat ahir recent dolorós, perquè ha passat moltes coses. Però al mateix temps es deixen als europeus treballar perquè estan en aquests inicis de voler obrir-se un poc al món i a tancar porta a tots els fets mals i roïns. No sé què més, per exemple. Què més podeu parlar? Els capítols que especifiquen els genocidis en si, la barbàrie, tot això que va passar, això era dur, no sé si quan les tortures que n'hi ha passatges quan estan dormint en la casa maia i es conten, i la xica se'n va a dormir, no es pot dormir i s'alça a escriure-ho tot. Això, ja està arreglant, està agarrant tot notes perquè li interessa. És un capítol molt cruel de la seva història de Guatemala. Però així de tot, jo crec que la novel·la no és històrica, No. és enquadrar tots els fets que conta en un moviment per no deixar-lo de qualsevol manera, no contar una historieta sense Clar, perquè els fets de la Casa Verda es podien contar
en una casa verda que no fora Guatemala i en un entorn històric que no fora això. Entonces, jo el que he volgut és enquadrar, el que diu la Maria Pere és això, no? He volgut enquadrar aquests fets fraudulents, aquests fets tarifis, aquests fets en un entorn i mostrar aquest entorn i aquesta situació social i política que està en. És que la història que se produeix dins de la casa, les històries, això se pot produir En qualsevol lloc. en el mateix. O sigui que... El valor de la novel·la està en que jo crec que sí que descriu prou el que és el paisatge, els itineraris, que són reals, és que són reals. Però això em va agradar a mi, perquè quan me la vaig llegir... Jo parlo des de la perspectiva de que jo estava al seu costat vivint-lo, però una altra persona que no coneix i que allí no sé si es fa la idea de lo que és. ¿M'entens? Entonces, és bonic per això, perquè refleja una societat molt diferent a la nostra, una manera de veure diferent, només el veure les persones, la gent és molt agradable allí, molt... Sí, és dir, o el vam viure amb nosaltres molt, molt bé i es refleja ahí, sense ser en primera persona, però que està. A mi de lo que he llegit m'ha impactat dues coses. La primera és com relates, no? I descrius el paisatge, i la segona que a hielo els vols moltíssim. I per això Tots de hielo sempre. no he llegit molt, però es nota que t'agrada viatjar. Per exemple, el toc de la diplomàtica, això és de veritat. Hi ha moltes coses, moltes que són reals. Lo de la diplomàtica, que quan diu, sí, pues això toc és de hielo, la diplomàtica que s'assenta al costat d'ella, passen totes 6 hores xerrant. Però el rato que estava malata, que es mareja, la protagonista es mareja, i a més que vaig quedar com una lioli, i la diplomàtica xerrava i quan em vaig dir, soy de hielo, ai, mira, m'acordaré de hielo, del hielo. Un toc que dic, vaig a posar algo jo del meu poble, perquè es noti que... Sí, a mi m'agrada això, sempre ho faig. I per què sempre escrius, per almenys en este igual que un altre, utilitzes sempre el mateix, és a dir, contes d'ara, contes del passat, tornes a ara? Sí, perquè m'agrada. Aquest tipus de narració? Sí, perquè, sí, no, també, perquè així, no? Perquè la narració lineal és més senzilla, és més fàcil, és massa fàcil, i a mi m'agrada més complicar-ho. D'aquesta manera es pot... És una tendència que n'hi ha molts novel·listes. N'hi ha novel·les que avui en dia tiren enrere abans per recordar-s'hi. Sí, m'agrada perquè també així mostres un ventall més gran de possibilitats, perquè jo així mostre 2 etapes diferents. N'hi ha visions que estan, n'hi ha llocs que estan vistos des d'una època i des d'una altra. Les perspectives canvien. També el fet que n'hi hagi 2 generacions també fa que canvi que s'ampli la perspectiva. És una mica que tu en la teva novel·la entre els 2 mons i estàs utilitzant la mateixa dinàmica, doncs la pregunta era, és perquè tu te trobes a gust fent aixina? Sí, m'agrada. És perquè t'agrada aquest tipus de narrativa? Sí, així m'agrada perquè complís un poc el que jo vull escriure. En primera persona, i tots parlaven en primera persona i tots eren així també. I al final és un poc, per exemple, m'agrada la primera persona. Un al final va definir-se un poc en el que li agrada escriure i ho fa com li agrada, no? I a mi m'agrada sempre escriure en primera persona. No vol dir que algun dia escriga en tercera persona, perquè potser les circumstàncies o el relat humana, però m'agrada perquè pense que escrivint una cosa en primera persona apropes més al lector. No sé, és fer-ho més que... Jo a vegades, sincerament, estic llegint una història, està en tercera persona, i es posa a parlar de lo que està pensant el protagonista. I jo paro i dic, anem a veure, i tu que estàs fora, què saps el que està pensant? Una tercera persona, un narrador, no pot saber la meitat de coses de les que passen per dins del cap de les persones. Saps? Entonces, això forma part de la ficció. Ja, però jo em poso així i dic, a veure... Que escrius guions de pel·lícules, pues... Això són estils d'escriure. Per això dic que a mi, avui per mi, m'agrada aquesta primera perquè és més... I el que... Has continuat en la mateixa... Sí. I tornant, això ja és una opinió, tornant a la maquetació i això, això
això ja és a nivell personal, aquest tipus de son no es practica per llegir. No es practica? A veure, Jo per l'he què? llegit Per també gran? És que ahir tens que fer així, tens que fer així. És una cura Sí, un poquet. Jo m'agrada molt, però sí que és de veres, i això, jo no ho he parlat encara amb l'editora, però sí que és de veres que han deixat un poquet de poca sangria ahir. Tindria que haver deixat un poquet més d'espai ahir. Aleshores, llegir això, doncs, dius, jolín, Sí. estàs llegint i quan ja vas per aquí dius, jolín, tinc que estirar el llibre així. Això, claro, No és agradable. això és el maquetador. Claro. No, però tens raó perquè no eres la primera, Yolanda, no és la primera persona que m'ho diu, saps? I clar, això l'editora pues, a lo millor no ho veu perquè ella ho veu sobre impremta, igual que jo. A mi m'han enviat el PDF i això no ho vaig veure, no em vaig donar compte. Quan està cosit és quan tu això ho veus i quan ho dones compte. I l'editora pues, passa segurament el mateix. Però això va ser, pues, a l'hora de maquetar-ho, pues, ho hem deixat així, però que sí, un poc més cap al costat no li hauria vingut gens bé. Però per un altre costat, esta novel·la també guanya en la lletra, que és gran, està desaguada, està bé, però té aquest xicotet inconvenient. Ja saps el que tens que dir, que la pròxima edició... Sí, si es tornarà a fer una reedició o alguna cosa, no sé si és tan... Tu t'has plantejat que pogueres fer una segona part d'aquesta novel·la? No sé, no m'ha quedat en ganes d'escriure més. Però bueno, sí que Creus que és un tema ja... Sí, però sí que n'hi ha... Si s'acaba en un final que podria continuar. Dona l'expectativa això de que va a continuar. Però no, la idea no és continuar-la. La idea no és continuar-la, però és el que dic jo, no se sap mai si potser algun dia em ve una inspiració i dius, pues mira, tal volta sí que podria... Pues això volia bé així, no? Sí. Perquè... No, jo t'ho dic perquè, detallant més el que havia dit de la part històrica, això era una... Però en quant a les relacions o les activitats de la casa, pues es podia prestar a més coses. El futur de les dues mares, dels dos fills... I la malaltia, i les malalties de... Per exemple, les relacions... La millor. No, vull dir-ho. Les relacions entre Carlos i... No digo més de lo que deu dir. Entre Carlos i Isabel. Ahí cap més detall, no? Sí. O entre la mateixa Isabel i Bernat. Ahí està molt una pinzelleta només. Això t'ho dic no per res, sinó per el sentit de que m'han faltat pàgines, no? És una bona història, però que hauríem pogut tindre més història, no? Tu és que t'agraden els llibres grossos. No fa falta grossos, però podia ser. No, per això t'ho he preguntat, si... O la relació inclús de Amaya i el xic. Estan pinces. Home, que estan començant. Sí, no? No, que dic que n'hi ha moltes coses Pues qui sap, potser sí que pot ser una segona part. No ho havia pensat, però podria ser. Jo intento tancar-les, però... Inconscientment. Les tanques, però potser sí que no se sap. Ja t'he dit que potser això en un futur pot ser. Mira, ara, per exemple, canviant d'encanos d'esta, en primera persona, que estic pegant les voltes de que vull reeditar-la, doncs estic pensant fer una segona part. O sigui, la mateixa, però com si diguérem un epílog final, un últim capítol, no? Afegit, concluint coses, però qui sap si això també passaria més tard. Sí, perquè n'hi ha novel·les que després, quan s'han reimprès, s'ha allargat les històries, s'han omplit més, perquè la mateixa escritora, potser l'escriptora de 20 anys no té la mateixa visió o veu coses ella mateixa. Per la seva experiència, si haurà pogut posar això i fer una novel·la més completa.
Així de tot, quan vaig anar, l'editora va dir, ui, que llarga és, que li va parèixer que era grosseta, saps? Però tant de seguir. Sí. No és dir que ara hagis fet un mal treball. Molt bé, ja t'ho vaig dir en el seu moment, però... T'has quedat en ganes i entonces... A la pròxima esperé que em dugués una novel·la més gordeta, més treballada. Més exigent, en tu mateix. Mirarem. A mi les novel·les grossotes no tampoc, no estem parlant de 1000 fulles. Acaben avorrint. Si n'has fet 200, doncs a la pròxima... Acaben, sí, a vegades trobo molta palla pel mig. I entonces jo mateixa dic, és que això sobra. Entonces, com jo no vull que ningú diga això sobra, preferís que em diguen que falta que digui que sobra. Perquè a mi hi ha novel·les que em poso a llegir i això és Wikipedia, si és que és un copiat igual. Si tenen també tant de detall, al final t'avorrís. Si no és una matèria que t'interessa molt... Per a la lectura, claro. Però bueno... Això està, no? La varietat és de gust. Hi ha gent que li diu grossos, al final, hi ha gent que els mira per damunt, hi ha gent que llegeix al final. No, té que haver de tot, si no... Les novel·les serien... A la majoria de la gent els agrada prou, però jo pensava que per ser un país tan llunyà i tan diferent, no atrauria. No, però sí que està... Però és que això és un atractiu, perquè si el desconeixes, a mi, per exemple, m'ha llamat molt l'atenció. A mi em crida molt l'atenció perquè com a mi m'agrada molt viatjar, jo quan vaig veure això, el tema este, dic, hosti, ja m'agrada. Sols veig en el mapa perquè jo fa molts anys vaig fer el circuit per a poder anar, i si de Guatemala jo vaig fer el meu fins ja a Mèxic, fins a Cancún. I no la vaig fer perquè no vaig trobar el vol, però quan el vaig veure dic, ai, el viatge que jo vaig fer per anar jo, i sols per això la vaig començar a llegir, i després ja em vaig agarrar, però en un primer cop de vista vaig dir, hosti, és el viatge que volia fer jo, que xulo. El que volia fer jo, que el tenia fet per anar, però no vaig anar, però em va agradar per això. I és això, la gent que ha estat li agrada perquè recorda, perquè veu ahí escrit... Té molt l'essència encara, això es perd. Vas a Perú, i sí, però en Perú no estan al 100%, i esto és que és molt característic. Sí, mantenen l'essència. La gent viu, doncs així, va per pobles, tenen una indumentària concreta, i tots van igual, tot el poble. En el poble del costat, pues a lo millor el tocar del cap és diferent, la manteta de dalt és diferent, però tot el poble va igual. I això és molt curiós. Sí, si voleu, esta és la primera part, després entrem en tema. Mira, és que resulta que hem dividit això en dues parts. La primera part és una introducció i la segona és la que anem a destapar de secrets. Entonces, si tingueu intenció de llegir-la, pues quasi millor no, perquè és una llàstima, perquè no, això secrets... Sí, no m'ho ha dit Maria Jesús, no anava a vindre perquè no m'ho ha llegit. No, però sí, fent aquesta primera part, que és així en plan general, i si ja tingueu, si ha vingut algú que té clar que no la té que llegir, doncs molt bé, sí, tot és bé, però si algú no la té que llegir, doncs la veritat és que perds... A veure, veus els paisatges igual, tot això es veu, però el que és la trameta... L'antiga final, que hasta l'última fulla està, no la saps. Així que... Pues ja hem complit. Molt bé. Podem omitir també... Que vaig a veure... Bueno, pues... I ja et sabem. Moltes gràcies per vindre. I el que farem, Rafa, el que farem... No, el que farem és fer-ne una segona part de tertúlia. O sigui, que farem un cafè amb nosaltres tres i si ve més gent i farem una altra segona tertúlia. Molt bé. Adéu.